Aquest és un podcast del Super 3. 365 per què? Una pregunta i una resposta per cada dia. T'has llevat i has pensat com es fa tal cosa? Qui va inventar allò? O quan va passar que... Tens algun per què? Aquí em tens. Soc la Mireia, programada per donar resposta a les teves curiositats. Hola, em dic Jan, soc del Masnou i vull saber per què les tapes de menjar es diuen així, tapes. Hola, Jan. Una pregunta molt saborosa. Estic introduint-la al cercador. Doncs bé, les tapes tenen un origen interessant i encara no hi ha una història definitiva. Es creu que van sorgir fa uns 1000 anys. Una teoria suggereix que les tapes es van crear per cobrir les begudes alcohòliques en petits platets de menjar per evitar que hi entressin mosques o brutícia. Això va portar el costum d'oferir aperitius gratuïts amb la beguda, cosa que a poc es va convertir en una tradició gastronòmica. El terme tapa prové del verb espanyol tapar, que vol dir cobrir. Aquest nom deriva de la pràctica original de cobrir les begudes amb menjar. Les tapes es van fer populars no només per la seva funció pràctica d'acompanyar les begudes, sinó també per la varietat i el sabor dels plats petits, que permeten tastar una àmplia gamma de sabors en un sol àpat. Amb el temps, les tapes s'han convertit en una part fonamental de la cultura gastronòmica espanyola i se serveixen en bars i restaurants de tota mena. Segur que heu sentit l'expressió anar de tapes. Si bé les tapes són més comunes a Espanya, la cultura de les petites porcions de menjar per compartir es troba en molts altres països, encara que poden tenir diferents noms i variacions locals. Per exemple, en alguns llocs de l'Amèrica Llatina s'anomenen botanes o picades, i en altres països europeus també se serveixen petits aperitius amb begudes. Les tapes espanyoles, però, han aconseguit una fama global i persones de tot el món estan interessades a tastar-les. I vosaltres? Heu anat de tapes? Quina és la vostra tapa preferida? Totes les preguntes són benvingudes. Tria i remena. 365 preguntes i respostes t'esperen al Super 3. Una per cada dia. Una producció de Bas per a 3CAT. Aquest és un podcast del Super 3.